de Lisboa, escoltarem Jordi García. Defensa. Huertan, Huertan para hundir y o arrastre o chut. Pasito arriba. Pasito arriba en defensa. Pasito arriba en defensa sin robar. Pensar que el portador de la bola no va a tener ayuda. No va a tener ayuda. Por tanto, no tiene que robar. Pero hay que subir un poquito, ¿vale? Cuando vayan abajo, entonces sí que nos hacemos pequeños y seguimos con el plan, ¿vale? Vamos 2-0 abajo. Hemos tenido más ocasiones nosotros que ellos. Por tanto, tal como estamos jugando, no lo estamos haciendo mal. El problema es que les estamos dando transiciones y están acabando muy fácil. Seguir a duros, duros. Cambiamos la defensa, tener claro lo que tenemos que hacer, que alarguemos el partido. Va, va, vale, va. Bueno, en Jordi, abans de comentar en Jordi, diguem que el gol de l'Alavar també és un cop psicològic, perquè ve d'una ocasió claríssima del Reus, una transició, un 3 contra 2, que potser millor opció hagués sigut la passada al segon pal pel jugador que entrava, però una ocasió claríssima per al Reus. En Jordi, consignes amb atac, ha donat les instruccions per fer algun moviment amb una finalització amb xut, i sobretot ha parlat de la defensa. La defensa ha transmès pujar línies, pujar una mica més les línies, suposo per aturar aquest xut exterior, després fer el 2 contra 1 quan la pilota vagi al fondo i ser més agressius en les marques. I mirant de sorprendre el Reus, temps bord d'Edu Castro, 3:40, l'escoltem. Defensa, les... Tot i que fan aquest d'aquí, el 2-2, quan estan el Julià aquí dalt, sobretot no aneu tirant enrere amb el Julià. Si hem de gastar falta de cara, la mà i de cara. L'atac. Tornem a fer la pista ampla. Si fan mixta, una dins per jugar al lateral. Ara, intentem jugar amb la pista gran, quan fem el tornem. Intentem ara si l'interior, depèn de com veiem. Potser li podem donar i el que ha bloquejat per pilotar. I recordeu, recordeu, que si us pareu avui hi ha un fondo, hi ha hagut continuïtat del fondo, vale? Pot haver xut a la continuïtat. Pensem per algun cop. Marca, sí, i veurem el marca de Rica. Doncs... batalla també tàctica a les banquetes per al que està dient l'Edu Castro, canvis amb recursos que habitualment utilitza el Barça. Per exemple, estan marcant pista gran, o sigui, estan per davant del marcador, volen fer pista gran també, cosa que normalment ells el que fan és comprimir la pista i marcar aquest setge. Diu Blaugrana, 14:47, 1-2. Aquí s'ha de patir com esteu patint, exactament igual, sense anar enrere. Cada vegada que obren, obriu per poder defensar amb el vostre. Amb el vostre. Aquesta una, dos. En atac, els hem de fer patir més, és a dir, el 3-1 ben ampli per agafar pista d'allà profund, la porta enrere i a l'interior a 8. I tenim bola. Ens quedem penjats al mig. Sortim-ho amb el tema. Sí, va. Identifiqui que els vagi la defensa fora, tio. Molt bé. L'Edu Castro i en Jordi Roca demanant en defensa el que dèiem, ni un pas enrere. El Barça, l'ADN del Barça no és defensar, ells en diuen recuperar, és a dir, ni un pas enrere, i han parlat també de patir, és a dir, ja preveuen que el Reus s'anirà creixent i reclamen als seus jugadors això, ni un pas enrere i patir. I en atac han demanat amplitud i profunditat, una mica els papers intercanviats amb el que fa el Reus. En comptes de jugar amb 3 jugadors a fondo, tenir menys risc, jugar amb profunditat i amb amplitud i buscar el jugador interior. L'1-3 demana temps mort Jordi García, 12:24, escoltarem el tècnic del Reus. Ataque lo mismo, intenteu, dinàmics, passo bola, vinc. Aquest d'aquí ha de detectar, si ha de jugar amb aquest o ha de detectar de jugar amb aquest, amb el Martí aquí o amb el David aquí, s'ho aneu anant tornant.
i llavors he de forçar amb la jugada, vale? Quan aneu a jugar baix, ara sí que necessito que els feu petits per treure la bola i tingueu l'actitud, no correu per fer un moviment de 5 o de 10, no correu. Si l'heu de repetir 3 vegades, repetiu-lo. Amenaceu i passo, amenaceu i passo. Hi ha d'haver un jugador davant del porter i una nou. Perdem bola i ens quedem a dalt. I tornem-hi, eh? Està ahí. Ens queden 12 minuts. Ja està, no perdem el cap, per fer un gol i tornem. No perdem el cap, fem balanço. Va, queda molt. Bé, les consignes d'en Jordi García, el primer, i els jugadors estan amb ell, és aquesta paciència, aquest saber que fins a l'últim moment han de tenir l'opció d'arribar en condicions de poder guanyar el partit, això el primer, i després ha marcat molt l'atac, que això m'agrada, és a dir, els hi ha marcat de jugar a fondo per buscar posicions interiors amb un jugador de nou. D'Aragonès sobre Marc Grau, és la novena. 9 faltes i temps demanat per al Reus. Demana Jordi García, segurament ja per cremar les últimes bales, per mirar de remuntar aquest partit. I aquests 1 contra 1, i aquí les aturades de Candi Ballar. Escoltem Jordi García. Per recuperem la pilota, intentem anar a fer el 2 per 1 aquí, els 4, vale? El 4, 2 per 1, perquè no puguin sortir. Traiem el Dito, Sergi, Maxi, Martí, Julià, David, vale? Dones, talles, Sergi, vale? Vens, David. La primera, intentem que aquest d'aquí remati de primera, amb xut. Si no, la dones ball, Sergi aguanta, Martí, has d'acabar aquí. Mirem-ho això, vale? Això la primera. La segona, si no, tornem a repetir un moviment i llavors vens a bloquejar per la del David. Martí aquí, perquè David tens el disparo, o el passa aquí per tornar a acabar aquí, d'acord? Va, va, va! Aquí va, aquí. Aquí va el Sergi. Sergi. Bé, en Jordi ha marcat només un moviment o un recurs o una solució en atac, que sembla ser que el que buscaran serà un xut exterior amb opció a segon pal, segones opcions pel segon pal, i si això no surt bé, el que buscaran serà un canvi de banda per buscar el mateix. Diguem-ne que si no surt bé, hauran sobrecarregat una banda i faran un canvi cap a la segona banda, a l'altra banda, on hi haurà l'espai per xutar. Intentar fer bascular la defensa. Sí. Veurem també si arrisca sense porter. Canvien a Candi Ballar. Sí, sembla que estigui preparat. A la segona part de la pròrroga,